Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Temps de tertúlia en aquest matí de dimecres aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. A les portes del 8 de març, avui volem fer tertúlia, volem comentar l'actualitat, però volem també parlar de la professió des del punt de vista del gènere, des del punt de vista de les dones, amb dues companyes periodistes, Núria Riu i Sara Sanz. De moment saludem a la Núria Riu de forma telemàtica, Núria Riu del Diari de Tarragona. Núria, què tal? Molt bon dia. Bon dia, Ricard. Bon dia a tothom. I ara saludarem de seguida, arriba corrents, la companya Sara Sanz de La Vanguardia. Sara, també, bon dia. Molt bon dia. La deixem que descansi un moment, que respiri. Núria, abans de parlar una mica de les dones, dels mitjans de comunicació, en fi, del paper que esteu tenint en aquests moments, en fi, m'agradaria comentar amb vosaltres alguns aspectes de l'actualitat local, que la veritat jo diria que aquests dies està bastant a l'expectativa de possibles ampliacions del govern de la ciutat, del govern municipal de Tarragona, igual que també s'està negociant el futur govern de Catalunya després de les eleccions del 14 de febrer. Quina impressió et fa, en fi, tu que segueixes el dia a dia de l'actualitat tarragonina? Bueno, sembla que ha estat tot una mica en stand-by, no? Semblava que després de les eleccions del 14 de febrer hi haurien d'haver canvis. Sembla ser que el govern de Ricomà podria incorporar més mans poder treballar, diguem-ne, però que això no s'està produint tan ràpid com s'esperava, no? No sé fins a quin punt influeixen les negociacions que s'estan portant a nivell de Generalitat, de constituir-se el futur govern de Catalunya, i això evidentment està clar que pot afectar o que deu estar afectant aquestes setmanes, perquè, tal com deia, a mi em donava la sensació que això podia anar molt més ràpid i que ara mateix potser no s'està produint amb aquesta celeritat que s'esperava, no ho sé. Mm-hmm. Sara, com veus això? Aquesta mena d'estand-by, no? Que sembla que hi ha tant a nivell tarragoní com a nivell català. Però aquest pacte tarragoní s'està eternitzant, no? Ja portem un any i mig parlant d'aquesta ampliació i sempre pensem que està molt a prop i no acaba de materialitzar-se. Penso que hi haurà un estand-by bàsicament perquè la Laia Estrada també està ara en les dues bandes, també forma part de la negociació a Barcelona i que sí que influirà. Uh-huh. I jo no veig tan clar que s'acabi fent aquí un pacte de govern a l'Ajuntament. Ni amb Junts per Tarragona, per exemple. Jo crec que això també dependrà del que passi allà i de com ho pugui explicar aquí Didac Nadal. Mm-hmm. Tu, Núria, també creus que influenciarà molt el que pugui passar al Parlament? Tot i que normalment els polítics sempre diuen que la política municipal va molt separada d'alguna manera de la política nacional. Tu creus que sí que pot influir? Sí, evidentment, clar que sí. Jo també penso que sí que els agrada dir que va deslligada, no? Que el que passa a Barcelona no té per què passar a l'Ajuntament de Tarragona, no? Però està clar que les converses que s'estan produint allí acabaran tenint una repercussió aquí, no? I a veure, és inevitable que una cosa porti l'altra. Des d'Esquerra Republicana, de totes maneres, s'ha donat a entendre, i a més ho va dir clarament, per exemple, en aquest programa la setmana passada el portaveu de l'equip de govern, Manel Castaño, des d'Esquerra Republicana es dona per fet l'ampliació del pacte per part d'ells i que tot depèn de les assemblees, dels comuns i de Podem. Per tant, aquí també hi ha una altra pota importantíssima. Clar, no? Clar, però aquí a l'Ajuntament, Esquerra Republicana sí que li interessa normalment ampliar les seves majories, perquè té moltes coses importants sobre la taula. Si ara comença la tramitació del Pla General des del minut zero, necessita unes majories molt més estables i no està pendent sempre de qui convencem. Per tant, Esquerra a Tarragona és la primera interessada en tenir aquest pacte, que és l'únic possible per poder dur endavant les polítiques a les que es van comprometre. I quina actitud creus que pot tenir Comuns i Podem? Perquè recordem que també són dues formacions separades i que han de convocar teòricament les seves assemblees. A veure, fins ara la cosa s'ha quedat parada. Si ara hi ha... És a dir, el pes d'aquestes majories són tan necessàries que això fa que puguin tirar enrere algunes de les seves, suposo, reticències a ampliar el govern abans. Crec que el pes del dia a dia pot acabar tenint la seva repercussió en el pacte. Mm-hmm. Núria, tu com ho veus? Comuns i Podem? Bueno, és el que comentava la Sara, no? Fins ara potser han sigut els que han posat el freno i haurem d'acabar de veure si el deixen anar o no, no? Esquerra està clar que vol ampliar el govern. Els 7 regidors que tenen a l'Ajuntament jo crec que volen incorporar més mans. Falta veure què acaba de decidir Comuns i Podem, que jo sincerament crec que això anirà molt vinculat amb què va passant a nivell de Barcelona.
Doncs haurem d'esperar segurament unes setmanes, tot i que recordem, dilluns, per exemple, parlàvem en aquest programa amb la diputada Raquel Sans, diputada d'Esquerra Republicana. Recordem que el 12 de març és l'últim dia per constituir el Parlament i a partir d'aquí comença a córrer el calendari, que per tant també un primer debat d'investidura s'hauria de produir abans que acabi aquest mes de març, però veurem què passa. Abans la Sara esmentava el Pla d'Ordenació Urbana Municipal com un dels grans reptes. Creieu que pot influir precisament el fet que hi hagi determinades majories o no al Saló de Plens en la manera en com es reactivi el POM, que clar, en fi, s'ha de fer de nou, encara que partim de la base del 2013. Com ho veus, el tema del POM? Home, jo el tema del POM ho veig un tema importantíssim i complicat en aquest sentit, perquè si el POM es torna a tramitar des de zero i realment és una nova oportunitat per replantejar la ciutat, replantejar una ciutat sense tenir un consens de majories és gairebé impossible. I aquesta és una eina de base, no és una eina que hagis de poder, o sigui, que es pugui canviar cada 4 anys. Per tant, jo penso que una de les raons és aquesta. I, a més, aquí també hi ha unes pressions per part de les entitats econòmiques de la ciutat. Volen accelerar al màxim tota aquesta tramitació. Ells voldrien que el pla vigent fos vigent, no? Aleshores, si la resta de partits s'alien amb totes aquestes entitats, doncs la pròpia idea de l'equip de govern no podrà aprovar-se. Per tant, és que sempre estem en aquests vots 14-13, no? És a dir, d'un més, un menys. Jo penso que això no és bo per la ciutat. Mm-hmm. Núria, com veus la reconstrucció, entre cometes, del nou Pla d'Ordenació Urbana Municipal? Bueno, està clar que, sens dubte, aquesta serà una de les grans fites d'aquest govern i a veure com es poden desencallar, diguem-ne, aquesta divisió que hem vist en el ple, diguem-ne, perquè en matèria d'urbanisme segurament és on hi poden haver més diferències entre uns i altres, on hi ha dos blocs bastant molt diferenciats i en què depenen d'una única persona, no? Llavors, dependrà de la capacitat del govern de gestionar això amb l'entrada o no d'algun altre partit o alguns altres partits per poder-ho desencallar, perquè el sector econòmic està clar que pressionarà, que volen continuar amb aquest POM o recuperar el que es pugui del POM de 2013 i, bueno, faltarà veure si realment aquí es demostrarà, crec jo, la maduresa del govern municipal, no? de que es pugui fer unes majories per desencallar aquesta situació. No? És a dir, la capacitat aquesta d'anar negociant i convencent els grups en funció del tema. Això també dependrà de la capacitat que puguin mostrar amb això. Però jo penso que aquest pla general al final pot acabar passant factura important, és a dir, al final pot acabar sent una cosa positiva per l'equip de govern si és capaç de generar aquests consensos i pot ser una eina de cara a properes eleccions de tirar endavant un projecte gran de ciutat o tot el contrari. Clar, pot ser la gran condemna. Segons com es gestioni, no? Clar. Però i on trobeu les majories? Perquè, Núria, per exemple, ara avancem una hipòtesi, no?, que s'amplia el govern i s'aconsegueix una majoria absoluta a partir del govern actual amb Junts per Tarragona d'una banda, però també amb la CUP per una altra. Però clar, en matèria urbanística, aparentment, els postconvergents i els copaires tenen posicions molt divergents, no? No, això està clar. I és un tema que s'haurà de gestionar i hauran d'haver molts equilibris, però aquí no oblidem que no es tracta del que decideixi només l'Ajuntament a nivell municipal, perquè d'una manera, tot i que el POM l'ha de fer un Ajuntament amb els seus regidors i amb la participació de la ciutadania, però aquí no oblidem pues, que també hi ha la Generalitat amb la revisió del Pla Director dels Sòls No Sostenibles, diguem-ne, que també influeix en alguns d'aquests sectors que poden portar més discrepància i que, bueno, és que serà autènticament un joc d'equilibri. Deia la Sara, això pot afavorir el govern o condemnar-lo. Segurament el punt que ara gestioni o que ara es tramiti ja no el tramitarà, ja no el gestionarà el govern que tenim ara, o almenys en aquesta legislatura, diguem-ne, no? Sí, aquest mandat. Vull dir que estem parlant d'un punt que no serà, com a molt aviat el tindrem a mig termini, llavors aquí venen uns mesos de molts equilibris, molts. Sí, sí, en el millor dels casos que totes les tramitacions i totes les exposicions públiques, al·legacions, etcètera, anessin bé, tardarien 4 anys i mig, 5, en poder aprovar en el millor dels casos. Per tant, si no entra en aquesta legislatura, ni l'aprovació. I veieu algun punt especialment crític en el sentit de que sigui difícil de consensuar, Núria?
Veus alguna zona, no sé, per exemple, la Budellera sembla que queda descartada per l'actual govern, tot i que hi ha altres formacions polítiques des de l'oposició que el reivindiquen. Veus algun punt especialment crític? Home, està clar que aquest és un dels sectors dels quals hem parlat i seguirem parlant més, perquè és on hi ha diferències, no? Tant Budellera com Mals del Sorder, segurament, perquè ja s'han fet paleses en el plenari i s'ha vist, doncs, que el govern es quedava en minoria, i possiblement aquests dos seran els dos punts com a més problemàtics, per dir-ho d'una manera, diguem-ne, on es poden presentar més aquestes diferències, no? Però, bueno, hem d'intentar pensar que són dos sectors, no? Que n'hi ha molts altres que sí que hi poden haver consensos. Doncs comencem pels altres, no ho sé. A l'igual esperem que rebaixin tensions, que es rebaixin diferències i anar abordant una mica com ha de ser la resta de la ciutat i deixem aquests dos, diguem-ne, pel final, no? Però comencem a treballar per la resta, no? Sí, i d'entrada, bueno, ara hi ha l'aprovació d'aquestes normes urbanístiques que salva una mica l'activitat i que permetrà seguir construint, però també hi ha altres plans a banda de Mas Sorder, doncs a la zona de Colobret, tota aquesta zona que queda paralitzada i que també crec que serà un punt de fricció i de tensió. Per tancar aquest bloc d'anàlisi, clar, recordem que a més ara en el plenari tenim un plenari diferent en el sentit que tenim dos exregidors de Ciutadans que ara formen part d'allò que anomenem regidors no adscrits. Tu creus que això, Núria, tenint en compte que, en fi, que ells no volen tornar l'escó de regidor i, per tant, estaran al Saló de Plens de l'Ajuntament fins al 2023, també pot... ells poden també jugar un paper important? Això, tenint en compte que podem anar de majories molt, molt ajustades? Bueno, tal com mateix, com contesta el mateix, les majories són molt justes. Llavors, un vot és un tresor ara mateix, no? I més en aquest àmbit en què sempre va de 13-14, no? Que una persona pot fer canviar una majoria o no. No ho sé. Veurem, no? Sí, sí, haurem d'esperar, em sembla, a veure què passa i quina relació s'estableix amb aquests regidors o si es segueixen estant al seu escó, diguem-ne, o al seu lloc en el Saló de Plens, mantenint la posició. A l'igual, hem d'esperar, jo crec, unes setmanes per veure si aquests dos regidors que no formen part de Ciutadans, que estan no adscrits, segueixen la dinàmica que tenies abans o realment, escolta'm, van per lliure, no? Clar, també sí, poden, també sí, pot sí, ser sí, que vagin una per dificultat per afegida, no? Clar, seria per això, no, estava pensant en això, que és una dificultat afegida aquest joc de majories i de minories i de consensos que es poden establir a l'Ajuntament de Tarragona. Amb la Núria i amb la Sara volíem comentar això, alguns aspectes de l'actualitat tarragonina, però també, aprofitant la proximitat del 8 de març, del Dia de les Dones, volíem parlar amb elles com a dones, com a periodistes, recordant que, per exemple, l'any passat, el 8 de març, vosaltres, un bon grapat de dones periodistes, vau fer una concentració al balcó. Recordem que faltava pocs dies, en fi, en aquell dia segurament no sabíem el que ens vindria al damunt, no? La pandèmia, el primer estat d'alarma, el confinament domiciliari. No sé si, en fi, els motius de reivindicació de l'any passat, Sara, es mantenen igual? Home, es mantenen igual. Sí. No han millorat? O fins i tot potser la pandèmia ha empitjorat la situació de les dones en l'àmbit de la comunicació? En alguns sectors segur que la pandèmia ha perjudicat a les dones, que ja estan més perjudicades en una situació normal. Però, evidentment, que no s'ha acabat perquè la igualtat entre homes i dones no està assolida. En el nostre sector, suposo que com en tots, no? És a dir, els que estan menys afavorits doncs ho estan menys. Però és increïble pensar com en un any, no? Ha passat tot això. Quan vam fer aquella primera trobada, tot just havia suspès el mobile, no? Encara sí, estàvem una mica... Sí, sí. Era un diumenge 8 de març, sí. No? Vau fer la trobada al balcó, sí, aquell sí, dia sí. Va haver-hi les manifestacions habituals a Tarragona i a totes les ciutats del país, i sí. Després recordem que algunes formacions polítiques van acusar aquestes concentracions, no?, de permetre aquelles manifestacions, van dir que era un origen de l'extensió del coronavirus. Bueno, en el cas nostre crec que no va haver-hi cap cas, però... No, però en tot cas, la trobada aquesta és una mica un resultat de feminisme dels últims anys, no?, de prendre consciència de que estem allà i de no mirar-nos d'entrada unes a les altres en el sentit tant de competir, sinó de que estem aquí, de visibilitzar-nos i de companyerisme. I crec que va ser una trobada que hi havia periodistes de diferents generacions, des de les més joves a periodistes ja jubilades, i que va ser profitós per teixir això, per teixir xarxes i guanyar consciència. Núria, com veus la situació del sector des del punt de vista això de les dones? Bueno, jo penso que
el que ha passat els últims anys ha sigut com un punt de partida, diguem-ne, no? El fet de que l'any passat féssim aquest petit acte durant el matí, no? De que ens reuníssim, el que deia la Sara ara, que creguéssim aquesta xarxa. Moltes de nosaltres no havíem treballat juntes, potser, ni havíem coincidit, perquè hi havia molta diferència generacional, no? Però que hem de seguir avançant, diguem-ne, no? Tampoc no s'han vist passos, i segurament ara amb la pandèmia, doncs, encara fins i tot segurament hi ha hagut molt de retrocés en molts àmbits, perquè a nivell laboral, doncs, hi ha hagut retrocés en molts aspectes. Llavors, segurament el que es va començar ha quedat a mitges, diguem-ne, no? Falta seguir posant els mitjans, diguem-ne, que no sigui una cosa que només en parlem cada 8 de març o els dies previs i que llavors ens en tornem a oblidar els 365 dies de l'any, diguem-ne, no? I això és el que acaba de faltar, diguem-ne. Ha servit, s'ha visualitzat, s'ha parlat, se'n parla, però en parlem cada a principis de març i després adéu. Amb això hem de fer un mea culpa tots en general, no? I els primers dels mitjans de comunicació que només parlem d'aquestes qüestions quan s'apropa el 8 de març. En tot cas, sí que us volia plantejar si creieu que els principals problemes són la desigualtat salarial, moltes vegades, no? Entre dones i homes, les dones cobren menys a vegades per la mateixa funció, o en el cas també del nostre sector, les poques dones que hi ha en càrrecs de direcció, perquè, clar, la Sara és delegada de La Vanguardia a Tarragona, la Núria és companya periodista de la secció de Tarragona, del Diari de Tarragona, però segurament en premsa, ràdio, televisió encara continuen faltant moltes dones al capdavant, no? Sí, bueno, això fa temps que ho reivindiquem, que veiem a les rodes de premsa, majoria de periodistes, noies joves... Sí, que, no? Que... Hi ha més dones... Però això des de que ja vaig començar. Sí, fa 20 anys que estem així, però en aquests 20 anys tota aquesta gent jove no acabes veient-la... No acaba assumint responsabilitats però, bueno, més grans. Jo venia pensant que volia fer un missatge més optimista, perquè sí que es va arribant, sí que respecte a la generació anterior, som més dones, o sigui, som més periodistes corresponsals, hi ha més periodistes caps de secció, hi ha més periodistes de la direcció en general dels mitjans. Ens hauríem de preguntar per què no n'hi ha més, i moltes vegades perquè nosaltres mateixes no tenim la circumstància per poder assumir segons quins tipus de responsabilitats. Però jo penso que cada cop se'n parla més, i a banda del 8 de març, que en parlem i és molt necessari i s'ha de seguir fent, jo penso que sí, que anem interioritzant una consciència que fa uns anys no la teníem, tant en el llenguatge que fem servir, o sigui, tant en les condicions de feina com en la manera en com fem la feina. En la manera d'expressar-nos. En la manera d'expressar-nos, de plantejar una entrevista, de buscar els entrevistats, no? Moltes vegades en la nostra feina també ens trobem en les típiques portades de consells de direcció on només surten homes, o de grans reunions on només surten homes, o quan tu vas a buscar un expert, que en general l'entrevistes a homes. A vegades t'has d'imposar una mica... No? Quan fas una sèrie d'entrevistes, o tu saps, no? Quan has de... aquesta paritat, intentar buscar, perquè també hi són les dones, però moltes vegades perquè no tenim aquest afany de protagonisme, perquè no sortim tant, costa de trobar. I en aquest sentit, les periodistes dones i homes, perquè penso que els homes també han de ser feministes, doncs hem de fer aquest esforç, i penso que el anem interioritzant i que es va fent. Sí, sí, ha de ser un esforç compartit, sens dubte. Núria, tu com ho veus? Quines mancances veus com a principals? Bueno, una mica és el que estàvem comentant, no? Diguem-ne, tu te'n vas a una roda de premsa o mires qualsevol redacció i el pes de les dones és important, i és molt important, segurament són majoritàries en molts àmbits, no? Però llavors dius, on es prenen les decisions? Quantes dones hi ha en aquests consells o en aquestes reunions de redacció, on es decideix una mica com serà el contingut del diari, la televisió, és igual. Llavors, no hi ha un equilibri en tot això. I això és una realitat. I podem mirar-nos-ho de manera optimista dient si ara hi ha una mirada més femenina, està clar que hi és, i també per part de companys, eh? Jo estic molt agraïda i poso molt en valor que molts companys homes, diguem-ne, estan interioritzant tot això, diguem-ne, no? Però realment no es trasllada el pes de la dona, diguem-ne, en el sector. Jo crec que va canviant. No? Jo penso que va canviant i que sí que es va traslladant més, no? Ara ja no ens espanta tant sentir un partit on amb veus femenines, bueno, aquí a Tarragona perquè tenim la Tere Ortega de fa molts anys, i perquè, però sí que, per exemple... Un partit de futbol, volies dir. Un partit de futbol, sí, una retransmissió que abans semblava que havia de ser una veu exclusivament masculina... Sí que en els articles d'opinió, per exemple, parlo pel meu mitjà, s'ha fet un esforç.
i es mira que es vagi aconseguint, i jo crec que es va aconseguint amb prou dignitat, una paritat de signatures en els articles d'opinió, hi ha més que els de secció ara, que quan jo vaig entrar en el mitjà on treballo. Per tant, jo penso que una transformació sí que es va fent. És evident que no és una cosa ràpida ni com la voldríem, però sí que crec que es camina en el sentit bo. És a dir, tu, Núria, no ho veus tan positiu, no? No ho veus tan optimista? Ho veig molt més lent, diguem-ne, no? Està molt clar, a veure, el feminisme o el paper de la dona, diguem-ne, és una petita revolució o una gran revolució, és igual, com vulguem dir-ho, però és com el canvi climàtic, és una cosa que ara ja no té marxa endarrere, diguem-ne, on s'ha arribat la consciència, diguem-ne, o el que s'està parlant ara, fa uns anys no es parlava, i està clar que això és un avenç, diguem-ne, no? Però a nivell, diguem-ne, organitzatiu, a nivell d'empreses, a nivell, ens falta encara superar moltes barreres. I això és el que hem d'intentar, que no sigui només un 8 de març. No? Escolteu, i el teletreball, és a dir, la pandèmia, el teletreball, més aïllament social d'alguna manera i també més aïllament laboral, perquè acabem treballant molt més des de casa, creieu que us afavoreix d'alguna manera? Afavoreix aquest moviment o al revés? O pot ser contraproduent? Bueno, clar, és que això depèn. O sigui, si entenem el feminisme com a dret, igualtat de drets, i tu estàs a casa i estàs en una casa on, perquè sempre s'ha fet així, la feina de la casa recau en la dona i estàs a casa, tens més possibilitats, no? Llavors això ja depèn de l'organització, però sí que hi ha més risc de treballar a casa que facis més feina a casa, que passa com que el teletreball ha sigut per tothom, no? Clar, i ho parlo també per la falta, per la impossibilitat d'organitzar-se, de trobar-se segurament o de trobar-se amb més dificultats. Per exemple, la trobada que vau fer l'any passat, segurament aquest any m'imagino que no la fareu, sí, o si la feu la faríeu en un grupet molt, molt reduït, no? Vull dir que si, no sé si aquestes condicions a la llarga creieu que poden ser... Home, a la llarga tot el tema d'organització és més complicat si fem teletreball. Jo personalment treballo a casa i a distància de la meva redacció des de fa molts anys. Clar. I no és una cosa que en aquest sentit, per la feina en concret, hagi notat molt de canvi. El canvi és la relació amb la gent que entrevistes, que parles, amb les companyes que no ens veiem tant. Uh-huh. Sí, segurament la trobada del 8 de març probablement no la farem, o de moment no l'estem preparant. Núria, el confinament i el teletreball, com per exemple tu ara mateix que estàs des de casa connectant en aquesta tertúlia, creus que us afavoreix o al revés, o us perjudica? Bueno, jo penso que no té per què perjudicar o no hauria de per què perjudicar, diguem-ne, no? El que passa que també hem començat a fer teletreball o vam començar en el seu moment com de manera improvisada i d'urgència per la situació pues, que es donava en aquell moment, diguem-ne, o per la pandèmia, sense tenir els mitjans ni l'organització, diguem-ne, no? Llavors, està clar que no afavoreix de la manera que s'ha fet, però no tindria per què, diguem-ne, no? Podem fer teletreball als homes i les dones, i llavors s'hauria d'estar en una igualtat, diguem-ne, no? Jo penso que no ha de ser determinant, l'únic pues, que és això, no? L'any passat fèiem aquesta trobada, el 8 de març, enguany segurament no la podríem fer, i, bueno... Sí. Complica això com ho complica tot, no? En la mateixa mesura. Ens complica la vida, en tots els sentits. En qualsevol cas, avui hem volgut deixar aquest apunt també, parlant amb companyes de dona, amb companyes periodistes, dones periodistes que ja venen habitualment altres tertúlies d'aquí del programa, del Tarragona 100%, però avui volíem aprofitar també aquesta data que els mitjans de comunicació doncs fem coincidir per parlar molt d'aquests temes. Volíem fer-la coincidir amb la presència de la Núria Riu i de la Sara Sanz. Núria, del Diari de Tarragona, moltes gràcies, que vagi molt bé la feina i fins la propera. Moltes gràcies, fins la propera. Gràcies a la Núria i gràcies també a la Sara Sanz, aquí en directe als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Sara, també, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Sara Sanz i Núria Riu, companyes periodistes de Tarragona, avui aquí al Tarragona 100% i a les portes del 8 de març. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.